Deixin que els presenti els companys d'anàlisi i el nostre convidat en aquest primer tram. Més tard tindrem amb nosaltres l'Espanya corrupta. Vaja, tindrem a Jaume Muñoz Jofre, que és un jove historiador que s'estrena en el món editorial publicant aquesta breu història de la corrupció. Avui que justament també, dia sí, dia també, hi ha hagut una notícia sobre aquest aspecte de l'actualitat. Dèiem, però, això serà al final del programa, en el tram final del programa. Abans, però, volem posar fil a l'agulla a l'actualitat política, salpebrar també d'aspectes econòmics en aquesta jornada d'avui i també d'això, del diàleg i no diàleg. Saludem Esther Vives. Com estàs, Esther? Molt bé. Bona nit. Bona nit, gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. Ens acompanya també en Joan Safont. Bona nit. Vingut expressament i directament des de Mataró. Exacte, Per exacte. cert, que et vaig veure que escrius a l'Avenç, també. Sí, sí, sí. Enhorabona. Fa un temps que hi envio alguns articles i tenen a bé de publicar-los i tenim una molt bona relació. Molt bé. Daniel Condamines, el llegim més en pàgines de l'àmbit de la comunicació, no? Correcte, en fi, són col·laboracions, algunes que venen molt de lluny, altres de més a la vora des d'un punt de vista cronològic, però sí, són temes que m'apassionen. Comunicació 21 és? És un d'ells, Comunicació 21 és un dels portals on col·laboro i, vaja, tot aquest món de la comunicació, de la televisió, de l'audiovisual, doncs, apassiona. I aquests darrers dies hi ha hagut moltíssima activitat i, concretament, ahir vaig estar present amb un pitching i, per tant, diguem-ne, vol dir una presentació de nous projectes vehiculats per les universitats catalanes amb productors i patrocinats, en aquest cas, pel clúster. No pares. Faig el que puc. Però, la veritat, una gran experiència i vol dir que hi ha molta vitalitat i molt de talent en aquest país. I qui no para tampoc és el nostre convidat, Xavier Casanovas. Com estàs, Xavier? Molt bé, gràcies per convidar-me. Ell és portaveu de la Plataforma per una Fiscalitat més Justa, Ambiental i Solidària, director també de Cristianisme i Justícia. La Plataforma per una Fiscalitat més Justa, Ambiental i Solidària és un col·lectiu que agrupa persones i un seguit d'entitats preocupades per l'evolució del sistema fiscal. Per tant, aquests dies et deus estar fregant les mans, no? Bueno, fregant les mans no, el que estem és molt enfeinats, no? Perquè entre pressupostos, la Generalitat i les notícies que ens han arribat avui del Consell de Ministres, doncs realment la veritat és que la feina se'n gira. Doncs el que es proposa el ministre Montoro és una tasca que ell mateix qualificava de dura. Així s'expressava Montoro. Estamos ante un año, 2017, muy exigente. No es para el Gobierno, es para el conjunto de los gobiernos que componen las administraciones públicas españolas y, por tanto, este es el trabajo que hemos hecho. Retallar 5.000 milions d'euros per complir el dèficit fixat en Brussel·les. Aquesta ha estat la cantarella que venim escoltant des que es va acabar l'anterior legislatura i avui el ministre Montoro ha vingut a dir d'on sortirien aquests diners. Sembla que no sortiran de més retallades, com si fos un mantra recurrent a l'inici de cada legislatura del PP. Avui el ministre Montoro ha anunciat una pujada d'impostos. El Consell de Ministres ha aprovat avui definitivament increments i canvis en diferents tributs, tant directes com indirectes, que aportaran 7.500 milions d'euros addicionals a les arques públiques. L'objectiu, tal com ha explicat el ministre d'Hisenda i Funció Pública, Cristóbal Montoro, és recaptar 4.650 milions d'euros més per complir amb un 2017 exigent, aquest duro, quan el compliment del dèficit públic reclamat per Brussel·les. Doncs no sé aquest anunci, Xavier, què t'ha semblat? Aquesta notícia que incidia directament també sobre els impostos especials del tabac i l'alcohol i l'anunci també de les begudes ensucrades. Jo crec que hem d'analitzar almenys cada una de les mesures que es proposen. Encara no sabem el detall, cal veure exactament en què consistiran concretament, però és veritat que cal analitzar-la cada una d'elles per separat. Jo crec que hi ha una sèrie de mesures que van en la línia de pujar els impostos indirectes, impostos especials i tota la qüestió de les begudes ensucrades, que té una lectura jo crec que política també i que cal fer-la, que és aquesta mesura que prèviament el govern de Catalunya volia tirar endavant i estava ja pressupostada o almenys en la proposta dels pressupostos i que al moment en què el govern espanyol, igual que va passar amb el cas dels dipòsits bancaris, doncs tiri endavant primer, per tant no pot ser un fet que sigui imposable dues vegades i per
tant Catalunya es quedarà sense aquests ingressos. I aquesta jo crec que és una mesura que cal llegir políticament, però no és la mesura que donarà més diners a l'Estat. La mesura potser més important que hem escoltat avui és aquesta de l'impost de societats. Sí. I aquesta jo aquí a la mare dels ous. Exactament. Jo considero que cal anar una miqueta enrere per entendre exactament aquesta mesura. Jo crec que ens hem de situar a la darrera reforma fiscal. Si ens recordem, Montoro va impulsar una reforma fiscal a l'última legislatura del PP, una reforma fiscal de la qual es va parlar molt, però que al final no va ser tal, diguéssim, no va ser una reforma integral del sistema fiscal com es proposava, sinó que al final van ser petites mesures que ara s'han vist que algunes d'elles han de tirar enrere. La reforma fiscal va implicar, per exemple, una rebaixa en el tipus a l'impost de societats, que estaven al 30% fa un any i mig, i el van posar al 25% per les grans empreses. Ara el que es troben és que no estan ingressant prou. L'any passat, per aquesta rebaixa fiscal, van veure com per impost de societats l'Estat rebia 1.000 milions d'euros menys. Volen sistematitzar la bestreta, aquest pagament a l'avançada també. Exactament, i a més volen sistematitzar això perquè veuen que no els estan arribant els diners per complir amb el dèficit. Jo crec que cal entendre, doncs, que quan arriben o s'acosten eleccions polítiques es fan mesures de caire purament electoralista, rebaixes d'impostos, i quan tornem a comença nou govern, aleshores ens trobem de nou que cal pujar impostos, retocar, perquè realment no quadren els números, sense mirar moltes vegades quin és l'impacte final de tot això. La mesura concreta que es proposa pel que fa a l'impost de societats és una bona mesura. Nosaltres estem bastant a favor de que, d'alguna manera, s'incideixi més en el que és l'aportació de societats en el conjunt de les arques públiques que no pas en l'IRPF o en l'IVA, que toca realment a les classes més baixes. Això fa ballar després els quadrants de dèficits, és a dir, el fet de rebaixar certs impostos o fa que després, en anys electorals, fa que després quan... Evidentment. Un curs normal, diríem... Però això va ser una lectura que el mateix ministre Montoro, quan va fer la reforma fiscal, ell ja ho va dir. Diu, aquesta reforma implicarà una rebaixa d'ingressos d'uns 5.000 milions d'euros. Però aquesta rebaixa, com que estem en un moment de creixement econòmic, vindrà compensada per aquest creixement econòmic i ja està, i ens quedem tan amples. Recaptarem més gràcies a això, encara que rebaixem aquests impostos. Ara estan veient que això no és així i que han de començar a establir mesures. Aquesta mesura per l'impost de societats, al final el que ve a ser és eliminar una sèrie de deduccions que té aquest impost de societats. I jo crec, almenys la lectura que en fem des de la Plataforma per una Fiscalitat Justa, és que va en la línia d'evitar també, jo crec que va en la línia d'evitar l'elusió fiscal, que és el no pagament d'impostos per part de les empreses. S'acosta més a l'objectiu real, eliminant les deduccions, és a dir, l'objectiu que tu et planteges com a govern, com a administració, i amb el que recaptes... Al final, jo crec que l'objectiu, el que ells han dit, és acostar el que s'anomena el tipus efectiu al tipus nominal. Si el tipus nominal per a les empreses és del 25%, i en aquests moments sabem que, per exemple, en el conjunt de les grans corporacions s'està recaptant cada any entre el 3,5 i el 6%, doncs el que es tracta és d'acostar aquest tipus efectiu cap al tipus nominal, evidentment. Perquè al final el que ens passa, doncs això, les grans corporacions estan pagant entre el 3,5 i el 6% dels seus beneficis en impostos de societats, mentre que el 3,5 i el 6%. Això els últims anys ha vingut sent així, diguéssim, en la liquidació de l'impost de societats per grans corporacions. En canvi, les petites i mitjanes empreses estan en torn al 17%. Per tant, aquí el principi de progressivitat que se li espera al nostre impost de societats, diguéssim, queda... no el veiem per enlloc. Això és claríssim. M'agradaria sentir els companys de tertúlia, després anirem entrant amb d'altres impostos. No sé si ets molt fumadora, Esther, o molt bevedora. Ni fumadora ni bevedora de begudes alcohòliques ni ensucrades. Però ensucrada ja ho ets una mica. Bueno, però no per les begudes que em prenc, precisament. Et posaran un impost a tu directament. No, més enllà del que comentava el Xavier, jo sí que m'agradaria fer èmfasis que són mesures de caràcter econòmic que no tenen un impacte en la societat pel que fa a un impacte polític en relació al que pensa l'opinió pública del que són aquestes mesures per part del Partit Popular. Són unes mesures que es poden considerar acceptables. En aparença no hi ha retallades, tot i que n'hi ha algunes que ja estan com assumides, no? Sí, clar, venen retallant de fa temps, però aquestes mesures just després de les eleccions poden ser socialment acceptables, el Partit Socialista també pot dir que les ha aconseguit gràcies a la seva pressió, però crec que en certa mesura és un miratge, perquè si d'altra banda posem el focus en el que són les pensions, i com el govern del Partit Popular està buidant el que es coneix com la guardiola de les pensions, el que és el fons de reserva de la Seguretat Social, veiem que l'últim any fins a 3 vegades ha tret diners. La darrera, recentment, 9.000 milions d'euros per pagar justament l'extra de Nadal, i es preveu que l'any 2017 quedarà 0. Aleshores, quan això passi, com es pagaran aquestes pensions? Finalment, caldrà tocar l'os.
l'os i caldrà aplicar mesures que tinguin un impacte social real. Jo crec que el Partit Popular està intentant guanyar temps per avaluar com va aquest primer període després de les eleccions i si veu que el seu govern en minoria és feble, no compta amb el suport del Partit Socialista, tal vegada pugui convocar altra vegada eleccions per tal de sortir-ne enfortit i aleshores aplicar les mesures aquestes reals i amb un cost social i polític. Trauran, diuen, les pensions de viudetat i allò es pagarà via impostos. Pagarà via impostos? Bueno, podria ser una manera. Podria ser una manera. El que passa és que només amb aquestes mesures fiscals que hem vist avui no serà suficient. El que cal és una reforma fiscal de gran contingut on, per exemple, el que comentàvem ara de l'impost de societats, doncs tots els beneficis fiscals que tenen les empreses doncs hauran de deixar de tenir-los, diguéssim, i hauran de contribuir, igual que haurem de pensar i començar a donar-li voltes a com fem tributar més el capital o com fem tributar el patrimoni, perquè és l'única manera de treure ingressos d'on realment hi ha, que és en els trams més alts. Joan Safont i de seguida en Daniel Condamines. És interessant això que deia l'Ester, que aquestes mesures són acceptables socialment, sobretot si les comparem amb el debat que hi ha hagut a Catalunya sobre els trams de l'IRPF, d'augment d'impostos, que ha sigut una batalla política que encara no s'ha tancat entre els diferents grups a l'hora de negociar els pressupostos i que, de fet, és d'un contingut polític molt més gran que no pas l'augment dels impostos sobre l'alcohol, els alcohols d'alta graduació i el tabac, que en general poden ser acceptats per molta gent i també les mesures sobre societats. També hi ha una altra idea que em sembla fonamental, que és, com deia el Xavier, la lluita contra ell parlava del real i l'efectiu. L'efectiu i el nominal. L'efectiu i el nominal. Aquí jo crec que s'hauria de lluitar contra l'enginyeria fiscal que les grans empreses tenen a la seva disposició envers el comú de la societat i sobretot de les petites i mitjanes empreses que, com que no disposen de possibilitats de grans assessors, de grans bufets d'advocats, de l'enginyeria transnacional que permet domiciliar-te fiscalment en un altre país de la Unió Europea, amb tots aquests problemes que tenim a dins de la mateixa Unió, que al final són els que acaben contribuint, com deies, amb un 17 envers d'aquest 3% que, comparat amb el volum que mouen aquestes empreses, és... Estàs pensant en Cristiano Ronaldo? Bueno, és que Cristiano Ronaldo és una empresa. És una empresa. O amb Messi, per no anar tan lluny. No, perdona, amb Messi no, que cada dia esmorzem o dinem Messi o Neymar. Però ara, la notícia d'ara, que ens crema les mans, em portes a un clàssic, ens crema a la boca. A les Illes Verges, es diu, no? Certament, diguéssim. Evidentment, el cas de Cristiano Ronaldo és el cas exemple, diguéssim, d'algú que, en comptes de tributar per rentes del treball, diguéssim, el que seria els seus drets d'imatge, doncs crea una societat, la col·loca en el país que li interessa, de tributació més baixa o d'opacitat perquè no hi ha intercanvi d'informació, i allà, per tant, no ha de contribuir de cap manera. Allò que dèiem offshore, no? El vocabulari que vam incorporar amb això al Panamà, no? Exactament, no? La tributació en països que queden fora, diguéssim, de les nostres costes. Però això només és possible per les grans corporacions, per els grans bufets d'advocats, per les grans fortunes, Home, tampoc seria desitjable que la petita i mitjana empresa fes 3/4 del mateix, el que justament s'ha de lluitar per combatre aquestes pràctiques. La gent ha de tributar aquí. Va davant del jutge, no? Tres coses ràpides, no? No ho sé si podré compartir, ja ho veurem després quan veiem la lletra petita, perquè s'ha anunciat uns grans titulars, però com ho faran no està encara gens clar. Però en tot cas no sé si compartiré, diguem-ne, l'optimisme d'en Xavier Casanovas. M'agradaria que sí, pensant, diguem-ne, en la petita i mitjana empresa catalana. S'ha dit abans molt clarament amb unes xifres que realment són molt preocupants i que castiguen duríssimament aquest teixit industrial, que és la diferència de cotització a l'hora de la veritat de l'impost de societats entre aquestes empreses i les empreses de l'IBEX. Afegeix un altre element que castiga moltíssim, que fa que aquestes PIME acabin finançant aquestes grans empreses protegides pel Boletín Oficial de l'Estado i tota aquesta macroestructura del Gran Madrid d'aquests funcionaris de l'Estat que entren i surten i les portes giratòries, que és el fet de la morositat, que és un tema que a l'estat espanyol no s'ha controlat bé i que continua passant que les pimes i, per tant, els petits proveïdors, aquestes grans empreses paguen al cap de 5 mesos
quan lo normal dintre el que són les transaccions, diguem-ne, empresarials, seria un màxim de 90 dies, per tant, 3 mesos. I si són les de l'IBEX del totxo, la cosa ja se'n va als 7 mesos. Això les patronals catalanes ho han denunciat moltes vegades i encara no s'ha solucionat. Segona qüestió, i en aquest cas amb unes dades i una preocupació que l'Ester expressava i que crec que compartim tots, que és el futur de les pensions. És a dir, efectivament, l'any vinent aquella famosa bossa, aquell fons de reserva, s'esgota. A més, ho ha reconegut el govern espanyol quan ha enviat papers a Brussel·les. Per tant, el debat, i tornant, diguem-ne, en aquest cas, a la situació política del nostre país, que s'ha dit, si Catalunya no sé què, no es cobren les pensions. No, és que el que està clar és que si no canvien les coses, els pensionistes de l'estat espanyol i, per tant, els catalans, si encara en formem part, a partir del 31 de desembre 2017, la situació està tot menys clara. I tercera qüestió, aviam, els diners es recapten per fer-los servir. I clar, quan mires, ja veurem quins números surten, et tornes a preocupar una altra vegada com la Generalitat de Catalunya haurà d'entomar les polítiques fiscals amb un marge de dèficit que es va acordar l'altre dia amb el vot en contra, gens curiosament, de Catalunya, País Valencià i les Illes, i en canvi l'Estat es reserva... Els països catalans, no? Els famosos països catalans, que vol dir, entre altres coses, una unitat de pagament a l'Estat, permanent, i d'espoli fiscal, i en canvi l'Estat es reserva exactament més del doble. Això, fins i tot, l'autoritat independiente, creada, en aquest cas, per obligació de Brussel·les, ha dit moltes vegades que hauria d'haver un repartiment equitatiu i resulta que no. Que, en aquest cas, l'administració que està fent costat a les polítiques socials se l'escanya amb el tema, diguem-ne, de l'endeutament. Però, esclar, ja sabem que hem de pagar les autopistes radials que han caigut una darrere l'altra a Madrid. Sobre l'IVA, Xavier Casanovas, hi haurà una altra mesura que afecta les empreses, que és aquest sistema d'autoliquidació de l'IVA online, que afectarà uns 60.000 empreses, que impedirà retards en la liquidació d'aquest impost. Aquests 60.000 suposen el 80% de la facturació de... Bueno, jo crec que això són mesures petites, mesures d'organització, mesures més administratives. Jo crec que és important que recordem que Espanya és un dels països que menys ingressa, diguéssim, que té menys ingressos en el conjunt de la Unió Europea. Estem encara 8 punts per sota del promig de la zona euro. Espanya ingressa el 38% del seu PIB, diguéssim, el conjunt dels seus ingressos representen el 38% del PIB, mentre que el promig de la zona euro està al 46%. Per tant, això vol dir que el disseny del sistema fiscal en aquest país té encara un recorregut per equiparar-se al promig de la zona euro. No me'n vaig a una... Bueno, em comparo amb el promig. Estem encara molt lluny a nivell d'ingressos. Per tant, han de venir clarament 8 punts més. Si estem amb un dèficit del 5%, diguéssim... Bueno, si tenim... Perdona, si tenim en aquests moments en despesa, diguéssim, estem a 5 punts del promig de la zona euro, respecte al que fa a ingressos, estem a 8 punts respecte al promig de la zona euro. I vols dir que el país està en condicions de resistir-ho? Jo crec que cal veure la manera d'on traurem aquests diners. Certament, ficar el focus en l'impost de societats jo crec que és una bona manera, sobretot pel que fa a la part de grans empreses. Aquests 5.000 milions d'euros representen ja un avançament respecte a això i cal veure què passarà amb la resta d'impostos. Jo crec que això és un element important perquè té molt a veure amb el disseny actual de les polítiques fiscals en el nostre país. Després hi ha un altre element que és tangencial però que ens està afectant de ple, que és tota la qüestió de la globalització i, per tant, de com des de la Unió Europea fem front a la manca que tenen els estats en aquests moments d'aplicar una fiscalitat de la qual les empreses i les grans fortunes no en puguin escapar. I una altra seria la distribució d'aquest dèficit que apuntaven Daniel Condamines. I l'altre és com internament ens organitzem a nivell també autonòmic i a nivell de les diferents regions a Espanya per contribuir en aquestes arques públiques. Però, per exemple, jo volia posar-te de l'exemple que tu comentaves. És veritat que el tracte a nivell fiscal a les grans corporacions en aquests moments és un tracte gairebé de favor, mentre que les petites i mitjanes empreses reben una pressió fiscal molt més gran que les grans empreses, i a més, després, tot això significa o implica una competència d'alguna manera deslleial, perquè això implica que les grans corporacions poden posar, per exemple, en els contractes públics, poden fer ofertes amb preus molt més baixos, diguéssim, amb costos molt més baixos que els de les petites i mitjanes empreses. És per això que cal anar posant d'alguna manera el que en diem baies en el camp de l'elusió fiscal, que és el que permet aquest frau fiscal, que no és frau, sinó que és elusió, que vol dir d'alguna manera que és legal, que no és legítim, però és legal. És per això que, com la Plataforma per una Fiscalitat Justa, juntament amb altres entitats com Oxfam Intermón, estem tirant endavant el que en diem zones lliures de paradisos fiscals, que ve a ser incidir en la contractació pública perquè es tingui en compte en els plecs de contractes que les empreses que es contracten no tinguin seus en paradisos fiscals. I això creiem que és una cosa important. El Xavier ho
comentava que seria desitjable un canvi en la fiscalitat que s'ha vingut fent fins ara i que hi hagués una fiscalitat progressiva, que en definitiva vol dir que qui més té, més pagui. Però el que s'ha vist clarament és que ni Partit Popular ni Partit Socialista té voluntat de portar a terme aquest canvi en la fiscalitat. Justament el Partit Popular va ser el responsable de portar a terme finalment una amnistia fiscal, quan justament el que es tracta és de perseguir l'evasió fiscal. Doncs ell va fer una amnistia, No ho que dèiem, finalment que era fins i per tot la no van manera acabar reconeixent. de recuperar liquiditat, no? Sí, però clar, van recuperar molta menys de la que s'hagués pogut recuperar si realment s'hagués aplicat la mesura com s'havia d'aplicar. I si parlem de fer una reforma fiscal progressiva, hem vist el debat que hem tingut aquí a Catalunya, quan justament s'ha plantejat d'augmentar l'IRPF a les rendes que cobren més de 60.000 euros l'any. Hem vist el gran debat en el Parlament, justament dins de Junts pel Sí, amb el Partit Demòcrata Europeu Català, fins i tot Esquerra Republicana, que s'han mostrat contràries, dient que això era tocar els impostos a les classes mitges. I jo crec que cobrar 5.000 euros cada mes no és classe mitja. Segons l'IDESCAT, el salari mitjà a Catalunya són 2.000 euros. Per tant, hem vist el debat polític que ha significat aquí, 3/4 del mateix passaria a escala estatal. Hi ha hagut una altra mesura aquesta setmana, aquesta de limitar els pagaments en metàl·lic a 1.000 euros. Això és justament per lluitar contra... Evidentment, jo crec que té a veure amb la voluntat de control de les transaccions econòmiques, i per tant el pagament en metàl·lic jo crec que és una cosa que anirem veient a la llarga com d'alguna manera va desapareixent. Va desapareixent perquè... Ara en 2.500, ara es passa... Exactament, igual que es parla de l'eliminació, la desaparició del bitllet de 500 euros, perquè sabem clarament que això contribueix al frau fiscal. Ara veia, just abans d'entrar aquí, les notícies que sortien aquests que els han enganxat a l'aeroport portant no sé quants milions en una bossa, amb bosses de plàstic, diguéssim. Però eren de 50 euros, o sigui que no... No, jo seguint en la línia de la Concepció. No. De l'elusió fiscal que dèiem de les grans corporacions, clar, no podem oblidar que aquestes també són les que tenen més influència sobre el món polític i moltes vegades també han utilitzat la via d'influència sobre els partits per fer justament la fiscalitat una mica a la seva mesura, cosa que el ciutadà, que és el que acaba pagant l'IRPF i els impostos sobre el consum, no té cap mena d'influència sobre els seus polítics més que el vot i que després, moltes vegades, com dèiem abans, partits polítics que es presenten amb idees de baixar impostos, que són molt atractives per al votant i molt llamineres, després, el primer dia que presenten el seu pla econòmic, ja augments d'impostos. Hi ha un altre aspecte que ahir tocava a mi al programa, però m'agradaria també contrastar-ho amb en Xavier Casanovas i amb tots plegats, que és la nova entesa o el tempteig d'entesa entre socialistes i populars, pensant, suposo, en els pressupostos generals de l'Estat. Es va avançar la idea del salari mínim, augmentar-lo a 707 euros, i avui, finalment, també ja s'apuntava ahir, el sostre de despesa de l'any que ve que situarà en 118.337 milions, són 5.000 milions menys que el 2016, i sembla que també ve fruit també d'una nova aliança, intentar posar-se d'acord amb grans xifres amb els socialistes. No sé si va per aquí això, per mirar de garantir-se que el pas dels pressupostos del govern espanyol sigui més plàcid que el que pugui ser el fet de no disposar amb la majoria absoluta que tenia fins ara el PP. Jo espero que d'alguna manera es noti, diguéssim, aquesta impunitat amb la qual ha actuat el govern del Partit Popular en majoria absoluta ha permès, ja sabem, reformes laborals molt agressives, ha permès aquesta reforma fiscal de la qual parlàvem abans, que ha sigut bàsicament un regal electoral, i per tant suposo que d'alguna manera es veurà frenat en aquests moments el Partit Popular a l'hora de tirar endavant qualsevol proposta política, econòmica, doncs es veurà frenat perquè hi ha aquesta necessitat de pacte, que això serà vital. Jo crec que alguna mà hi hauran tingut els socialistes també en aquestes propostes d'avui, en el fet que realment no s'hagi pujat o no s'hagi tocat l'IRPF i l'IVA i sí que s'hagi anat a l'impost de societats. Recordem que l'any 2007 que teníem encara un tipus de l'impost de societats que era del 35%, que el mateix Zapatero del Partit Socialista va baixar al 30%, diguéssim. O sigui que els mateixos Partit Socialista en el seu moment, fa uns quants anys, diguéssim, en plena bombolla de creixement econòmic, deien que això de baixar impostos era d'esquerres i ara jo crec que hauran vist que realment baixant impostos l'únic que aconseguim al final és tenir un dèficit constant que no ens traiem de sobre. Recordeu aquella cançó, Quan tothom viurà d'amor, no hi haurà mai més misèria?
Doncs el ministre de Guindos, en certa manera, i amb una altra lletra, també l'ha vingut a cantar avui al Consell de Ministres, fent el seu auguri sobre com quedaran les xifres de l'atur d'aquí uns anys. Que acabaremos con un empleo por encima de los 20 millones de ocupados en el cuarto trimestre del año 19, en 20.068.000, lo cual supone un incremento de la ocupación prácticamente de 500.000 de personas al año, que es el objetivo que, como saben ustedes, marcó el presidente de Gobierno. Es decir, es perfectamente factible. Això justament el dia en què s'ha sabut que l'atur ha tornat a pujar aquest mes de novembre, el nombre d'inscrits a les oficines del SOC ha augmentat a Catalunya en més de 4.500 persones. La xifra total d'aturats gairebé frega els 463.000 en el conjunt d'Espanya. L'atur també creix pràcticament fins als 3.790.000 persones. El novembre, a cavall entre la campanya d'estiu i la de Nadal, no acostuma a ser bo en termes d'atur, tot i que en els darrers 3 anys, excepcionalment, el nombre d'aturats havia baixat, una tendència que es trenca aquest any. Pel que fa al nombre d'afiliats a la Seguretat Social, ho dit d'una altra manera, de cotitzants, ha caigut també el mes de novembre, tot i que des de començaments d'any els números encara són positius. Doncs no sé si veieu que aquests auguris és bo fer-se propòsits i objectius, perquè si no ens quedaríem on som. No sé si són massa optimistes. Teòricament de la crisi fa temps que representa que n'estem sortint, que hi ha llum al final del túnel, que hi ha brots verds, ho deia el Zapatero, ho ha dit després Mariano Rajoy, i veiem que en realitat aquesta teòrica bonança econòmica no arriba a les butxaques de la gent. Ens diu que s'acabarà amb l'atur, però quins contractes s'estan generant, quins llocs de treball s'estan generant extremadament precaris. Ara el Partit Socialista intenta penjar-se la medalla que ha aconseguit pujar el salari mínim interprofessional a 707 euros. Per cert, era una mesura que va proposar dies abans del Congrés dels Diputats Unidos Podemos i que va ser votada àmpliament per majoria. Llavors intenten penjar-se la medalla. Però estem parlant d'uns 700 euros. Avui som conscients que hi ha una bombolla immobiliària altra vegada, on aconseguir un pis a Barcelona de lloguer costa una mitjana de 800 euros. Això assenyala que hi ha una situació clara d'emergència social i té uns responsables, els que han vingut fent aquestes polítiques de retallades en les darreres legislatures. Partit Popular, el mateix Partit Socialista. I quan ara intenten fer aquestes mesures de maquillatge, dient que s'aconseguiran més diners de l'impost de societats, de les begudes alcohòliques, veiem que en realitat és fruit d'aquest descontent social que veuen que això té un cost electoral en les seves formacions. Daniel Condemines. Sense el de Guindos, i clar, mires les xifres, està parlant d'un atur del voltant del 12% el 2019, mires a Europa, que molts països ara hi han patit crisi i atur, estan sobre el 6%, llavors penses, què passa a l'estat espanyol amb els governs de tots els colors, UCDs, PSOEs, PPs, que amb els anys fora de crisi, l'atur a l'estat espanyol s'ha situat per sobre del 10%. I això vol dir, això és dramàtic, vol dir que és un estat que com a estructura econòmica no funciona, perquè com a mínim té un 10% de la població fora del circuit laboral. Si ara més li sumes una situació que s'està veient, que és una precarietat amb els contractes i uns sous, efectivament, el PSOE no sé què s'apuntarà, com recordava l'Ester Vives, fa poc el Congrés dels Diputats aprova pujar a 800 euros i la cosa ha quedat en 700 euros. I encara algú diu que ha fet no sé què. Aviam, no ens enganyem. L'acord entre el PP i el PSOE és molt senzill d'explicar, si tinc 2 segons, que és com el PSOE haurà d'aprovar els pressupostos perquè si no hi ha eleccions i el PSOE no s'ho pot permetre, hi haurà coses que el Partit Popular ja tenia previst, per exemple, passar del 0,5 al 0,6% a les comunitats autònomes pel que fa referència al topall de dèficit, i regalar que mediàticament pugui sortir el portaveu del PSOE i dir això ha estat gràcies a nosaltres. Amb aquest joc de papers on continua manant el PP i el Rajoy, doncs la situació, insisteixo, és especialment dramàtica. És a dir, des d'un punt de vista de plantejament dels treballadors i treballadores catalans i del petit i mitjà empresari, continuar amb una estructura ineficient que és el funcionament econòmic de l'estat espanyol, realment, sisplau, fem-s'ho pensar. És a dir, és una situació greu i que ens fa perdre competitivitat amb Europa. El Partit Popular necessita un partit socialista que sobrevisqui perquè el règim es mantingui apuntalat i d'aquí que permeti aquestes petites victòries. A mi el que em sorprèn és que quan veiem ara reportatges sobre l'Amèrica que ha votat a Trump, aquestes zones industrials deprimides del nord dels Estats Units, parlem d'un 5% d'atur. I ara, com deia... I ha tingut un paper determinant. Exacte. I com deia el Daniel, estem parlant de 10% en èpoques de bonança. O sigui, com és que aquí
De bonança... No, avui estem molt divertits, Es nota que és divendres. Sempre, home, sempre estem Xavier Grasset sempre està divendres. Bonança i el virginiano. No, però com és que aquí, aquest mar de fons, de fet, no té una translació, o és que ja hi som en el món aquest que els Estats Units ha votat a Trump, perquè a mi em sorprèn que fem els anàlisis aquests de dir, bueno, els Estats Units està en un moment de crisi existencial, està en un moment de situació de crisi, de veure's davant de la Xina, davant de les potències que va perdent d'això, i estem parlant d'un 5% d'atur i una potència econòmica, doncs, per descomptat. I aquí... Però les dades de l'empobriment van més enllà d'aquest 5% d'atur. Xavier Casanovas, sobre aquestes... No, sense ser expert, evidentment, i sense conèixer en profunditat el món i l'àmbit del treball, però el que és veritat és que si fem un pas enrere, jo crec que, jo no sé, de Guindos per què fa aquestes afirmacions i per què diu que hi haurà tota aquesta creació de llocs de treball, però el que veiem és un estancament de l'economia europea, que és el que s'està donant i el que és real. El que veiem és la desaparició real de llocs de treball, sobretot d'hores productives de treball, no? En tots els informes que parlen del número d'hores treballades, això sempre, d'alguna manera, anem a menys, no? Però sempre, quan un govern arrenca, no? S'ha de fer... Evidentment, políticament és així, no? Però em dóna la sensació que això és una mirada a curt plaç, diguéssim, no? Que a llarg plaç el que estem veient és com d'alguna manera els llocs de treball desapareixen, sigui per la tecnificació dels llocs de treball, sigui perquè se'ls queden o van a parar, diguéssim, a països en vies de desenvolupament amb drets laborals molt més baixos, i aquesta és la realitat d'Europa en aquests moments i de l'estancament econòmic que viuen els països occidentals, no? I per tant, això, jo no sé si estem tenint en compte tots aquests processos que són de mig i llarg plaç i que, evidentment, ens afectaran d'una manera o altra. Doncs, Xavier Casanovas, gràcies. Agraïm el seu temps al portaveu de la Plataforma per una Fiscalitat Justa. Moltes gràcies a vosaltres. No només justa, sinó també sostenible... Ambiental i solidària, en diem. Ambiental i solidària. És a dir, justa perquè volem que compleixi un principi de justícia, que és que pagui més qui més té, i el principi d'equitat, que vol dir que a igualtat de rentes es pagui el mateix. Ambiental perquè cal incorporar aquest element ecològic també en la qüestió fiscal, i això, en part, aquests impostos que hem vist avui de les begudes ensucrades responen d'alguna manera a intentar desincentivar certes pràctiques socials o certes pràctiques del mercat, i solidària, evidentment, perquè ha d'haver-hi una transferència de rentes dels que més tenen als que menys tenen, i per això creiem que és important que la fiscalitat sigui així. Doncs nosaltres voldríem convidar que et quedessis una mica més, però et deixem marxar, perquè avui és divendres, i sabem que has d'anar a gastar-te tot el que recapta amb activitats que no són ni solidàries ni... No crec que sigui el cas, no crec que sigui el cas. Més festives. No, a veure's una Coca-Cola. La que no es veurà al Puigdemont perquè se la veurà al Montoro, diguéssim. Directament.